Són moltes colles, que li tenen més confiança el 3 i 8 que el 4 i 8. Això també passava a Salt amb els marrecs, no? Que havien agafat el 3 molt bé i en canvi el 4 els donava algun mal de cap. Sembla que aquest any ja van una mica a la part, no? A vegades passa, no?, que tens una estructura millor que l'altra. Sí, a nosaltres ens ha passat, alguna temporada que ha sortit abans el 3 que el 4 i altres temporades que totalment al contrari, començava molt més aviat el 4 que no pas el 3. Doncs comença aquesta segona ronda. De moment sembla que és 4 de 8 dels castellers de Sabadell. No hi haurà de moment 7 de 8. Ens havien comentat que finirà el 7 de 8 a la segona ronda. Després a la Bea o algú de la tele que ens ho comentarà. I, per tant, a punt ja els de Sabadell per intentar descarregar el que ha de ser el seu 22è. 22 és la colla de Catalunya que més 4 de 8 ha fet aquesta temporada. Doncs aquí va cap al 22è de l'any. A punt d'entrar els 15 del 4 de 8. I, evidentment, com la resta de quadres d'aquesta temporada que han fet abastament pràcticament a totes les seves actuacions importants, avui també el faran aquí a Sant Cugat. 15 col·locats del 4 de 8 dels Saballuts. Comença a pujar la canalla, el tenen bé de mides. Un castell que, recordem, també han fet de 9 pisos aquesta temporada. Entren dosos del 4, canalla ja dalt, l'aixecadora sobre el pis de dosos i l'enxaneta que arribarà a temps per anar a carregar el castell. Força maco, on 4 de 8 que tenen molt rodat, molt consolidat, aixecadora col·locada, i vinga, som-hi l'enxaneta, el peu a la faixa, peu a l'espatlla, travessa, 4 de 8 carregat dels castellers de Sabadell. Comença la baixada de l'enxaneta i, com dèiem, el tenen bé, no tenen problemes, es nota molt que el van dominant, es nota molt. Ara es posa un pèl nerviós en aquesta baixada del pom de dalt, sobretot a nivell de quarts, aquest remenat que té, dolent de no poder-lo aturar del tot, però ja surten dosos, ja gairebé el tenen, i per tant els de Sabadell sumaran un altre castell de 8 en aquesta temporada, un altre 4-8, com dèiem, el 22è de la temporada, 22 descarregats, són molts i molts castells, molts quadres en una temporada. Surten dosos, s'esperen els 15, els han fet esperar una mica per tranquil·litzar una mica el pis a quarts. Hem vist com els 15 amb dosos pràcticament sobre la pinya encara estaven dalt, i ho han fet perquè dèiem, hi havia aquest nervi, Ignasi, una mica de nervis a l'encaix de quarts 15. Sí, a la sortida veia que és un punt clau de poder dominar, i està bé posar-li un punt de pausa perquè el tenen clarament dominadíssim, no? 22 4 de 8 en una temporada que habitualment quan en fas molt, en fas 28-30 actuacions l'any, és una barbaritat, es passa totes les actuacions. Doncs ja tenim aquest 4-8 tancat dels castellers de Sabadell. Tanquem, per tant, la segona ronda. Una segona ronda que ens ha deixat també trens bons castells. Veurem la repetició d'aquesta 4-8 dels castellers de Sabadell. Com dèiem, aquí hi ha hagut un moment que una mica de nervi en el pis de quarts. S'ha notat molt el pis de quarts, una mica nerviós, allò... Sabíem ben bé que els hi passava. I a la baixada del pom de dalt han decidit esperar els 15, o han des de baix, evidentment, els havien demanat que s'esperessin una mica, de cara a, en aquest cas, a tranquil·litzar el castell. Com dèiem, una mica de nervis, amb 15 una mica més tancats del que haguéssim volut. I a més es nota molt en els colzes que es tenen molt amunt, precisament perquè estan molt tancats, no? Millor tenir els colzes amunt que no avall, Sí, però en aquest cas, veiem que els 15 aquí s'esperen, algú els hi dona ordres, i ja amb dosos tocant la pinya encara són dalt, i ara és quan ja amb dosos fora, salvada la canalla, diuen que comencin a baixar. Correcte. És curiós, però passa. Això també és la confiança del castell. Potser també en clau de castell de nou. També podria ser que en aquest cas estiguessin pensant ja, treballant el 4 de 9 de la temporada que ve, oi? Doncs abans de fer el resum d'aquesta segona ronda, peu de plaça, protagonistes dels castellers de Sabadell, perquè han fet el 4 i no el 7, Marina. Doncs estem amb el Borja Calvete i ara ho començàvem a comentar una miqueta. Borja, heu fet el 4-8, ja teníeu previst fer el 7-8, per què heu decidit tirar pel 4? Bueno, a primera ronda havíem de fer el 3 i a segona havíem de fer el 7-8. El que passa és que tenim un terç que no es troba gaire bé i hem decidit doncs, posposar-lo una ronda i depèn de com es troba la tercera ronda, doncs, avançar el 4 i fer el 7 a tercera ronda.
portem des del concurs, hem hagut de fer molts canvis i bueno, ens ha costat avui arrebossar gent, d'aquí 2 setmanes ja acabem temporada i això es nota perquè hi ha hagut una mica un bajón de cara al concurs, però bueno, d'aquí 2 setmanes tenim el Clot i és on volem anar a portar els castells grans. Però bueno, en principi el set el teníem, ahir el vam passar net, el vam col·locar fins a 15 i dosos, i ara la intenció tercera ronda depèn del que digui la tècnica, i si aquest terç es troba bé, doncs anirem a pel 7, i si no, bueno, la tècnica decidirà quin és el tercer castell que fem. I precisament aquest terç havia de pujar també al 4, no ha pogut pujar, l'ha substituït tu. Sí, bueno. Com han anat al 4, un castell que teniu totalment dominat? Sí, bueno, de cara al 4-9 d'aquí 2 setmanes, el terç era el que l'havia de fer, i jo ja n'havia fet uns quants, no tenia cap problema. I en principi hi anava, i clar, com es trobava malament m'han demanat, i jo cap problema, jo encantadíssim. I res, el tenim molt bé, sí que és veritat que al final a la sortida de l'enxaneta ens ha desquadrat una miqueta, però bueno, cap problema, és un castell que tenim molt solventat i que al principi volem fer el 4-9. Però bueno, molt contents tots, sí. Moltes gràcies, Borja. Vinga, a vosaltres, adéu. Doncs els castellers de Sabadell, que ara decidiran si poden tirar finalment o no aquest 7 de 8 aquí a Sant Cugat, estan pendents de